Molt bona nit a totes i tots i benvinguts. Així ens trobem la meva companya Marie Nieves Pascual i un servidor per a conduir una nova edició d'aquesta consolidada gala de l'esport contestà. I és que amb la d'aquesta nit ja sumem ni més ni menys que 18 gales esportives. Així és, Gabri. 18 edicions amb la d'avui. I com no, hem de començar aquesta gala de l'esport recordant amb un repàs en imatge el que va ser la gala de l'esport de Cocentaina de 2017. Tots els guardonats que hem pogut veure aquest vídeo varen ser reconeguts pel poble de Cocentaina com els millors esportistes pels seus propis mèrits i durant aquesta gala de 2018 nous esportistes i entitats rebran també aquest reconeixement que durant tot un any podran gaudir. Avui destaquem merescudament els millors de la temporada anterior, però sabem que són moltes i molts els esportistes i les esportistes que tenim a Cocentaina. Tenim una gran varietat d'entitats esportives. Sabem de l'esforç que realitzen. La nostra localitat compta amb moltes activitats esportives durant tot l'any. Com hem pogut veure en el vídeo, moltes són les activitats que es realitzen a Cocentaina durant la temporada esportiva i encara que ens agradaria donar protagonisme a totes i cadascuna d'elles, hem tingut que resumir i destacar aquelles que foren més rellevants durant el 2018. Així és, Gabriel. Moltíssima, moltíssima activitat. I si parlem d'activitat esportiva a Cocentaina, en quin lloc pensem? Sobretot els xiquets, en quin lloc pensem quan parlem d'esport? Pensem en el poli, molt bé que ho han dit, en el poliesportiu municipal. Un poliesportiu que s'ha modelat amb el temps, que ha crescut i que ha millorat dia a dia per al benestar i bona pràctica dels seus esportistes. Un poliesportiu amb molta vida. Ens podem sentir orgullosos de les nostres magnífiques instal·lacions esportives. Després d'aquest vídeo anem a seguir amb la gala i ara sí és el torn de les persones que les omplin dia a dia. Presentem el que lliurarem en aquest acte, el premi a tota una temporada o a tota una vida esportiva. Treball, constància, dedicació, esportistes, clubs i entitats que avui rebran aquest merescut reconeixement. En aquesta edició anem a lliurar un total de 6 guardons i 2 mencions d'honor. Les mencions d'honor són per a 2 aniversaris de 2 entitats relacionades amb el futbol. Per una banda tenim el 20è aniversari del Jeff Hockey Futbol Sala i per altra el centenari del Club Esportiu Contestano. I pel que fa a les diferents categories que es premien durant la gala d'avui, els 6 guardons que es lliuren són els següents: a la millor escola esportiva, al millor col·laborador esportiu, al millor club esportiu, també al millor esportista veterà, al millor esportista promesa i al millor esportista. I si els sembla bé, Gabriel, anem ja amb el primer dels guardons de la nit. Aquest guardó va destinat per als més menuts. Es tracta del treball amb la base, la dedicació a la pedrera de l'esport i la constància per a formar des del primer moment els futurs esportistes del nostre poble. L'escola que avui és premiada té una curta vida a les seues esquenes, però en poc temps ha consolidat un grup de xiquetes i xiquets que de segur farà una llarga història esportiva. En els anys de vida del club estan realitzant multitud d'activitats, tant dins com fora del nostre poliesportiu, i les ganes de créixer i millorar de segur els farà anar, a més, en tots els aspectes. Preguem la presència per rebre el premi del Judo Club Cocentaina. Entrega el guardó Rosana Valor, regidora de l'Ajuntament de Cocentaina. Emotion.
la verdad es que no sé qué decir, porque la verdad es que esto es increíble. Muchísimas gracias, simplemente, ya está. Es que no hay mucho más que decir. Gracias y que sigamos así, ¿no? Que es lo que nos interesa a todos. Muchas gracias. Quina importància tenen els més menuts a l'esport i quina importància té l'esport per als més menuts. És per això mateix que a la gala de l'esport d'aquesta edició de 2018 volem donar un protagonisme especial a les xiquetes i xiquets que practiquen esport. Ells són els grans protagonistes quan aprenen, quan competeixen, quan juguen i quan practiquen qualsevol modalitat esportiva. Així és, ells són els protagonistes i és per aquest motiu que els nostres mini-esportistes ens volen enviar diferents missatges per als adults. Vos recomanem que estigueu atents durant la nit d'avui perquè anirem veient diferents missatges i esperem que almenys ens facin reflexionar. Col·labora, ja ho han vist. Amb aquesta última paraula ens quedem per donar pas al següent guardó de la nit. Paraula que l'ha tingut marcada a foc el pròxim protagonista. Millor col·laborador esportiu de 2018. Any on, per cert, ha deixat les pistes de hockey de forma activa, pistes on ha entrenat, ha competit i sobretot ha format a molts i molts esportistes. Quasi 40 anys de hockey a la seva dilatada història esportiva, on gran part del seu temps l'ha dedicat al hockey contestà i, com no, l'ha passat al poliesportiu de Cocentaina. Col·laborador incansable de multitud d'activitats relacionades amb els patins i que ha permès que el seu treball estigui present en moltíssims joves esportistes de tota la comunitat valenciana. Sí, preguem la presència a l'escenari per rebre el premi de Liceo Sánchez Jiménez. Entrega el guardó Jorge Verdú, representant de Ciutadans al Consell Local d'Esports. Bona nit. Estic emocionat, lògic, crec. No sé què dir, perquè m'ha quedat... Ha estat preparant-me un sermó, però... I a més sóc de paraula llarga. Sí que vull dir que tot això és gràcies a Vicent Martí, que està ahí, que m'adora així, a gent que, com Miquel Domènech, com Miquel Domènech, Esteban, Jordi, tota la gent del club, Carlos Cantó, tots els directius, entrenadors que han hagut ahir, pares, que m'ha barallat mil voltes en ells, en carinyo sempre, i a tots els xavals, que són els xavals xiquets i xiquetes, perquè tenim alguna, afortunadament, i voldria tindre més, sobretot Laura, que és la nostra representant número 1 ara en aquests moments. No vull fer-me molt llarg perquè la gent sap que jo soc llarg de paraula, però sí que tinc que dir una cosa, que Cocentaina m'ha tractat a mi amb molt de carinyo, molt de carinyo. El poble de Cocentaina, jo li dic molt. Per què? Perquè m'ha obert les portes, ha fet el que ha volgut, perquè el club m'ha deixat fer coses, han tingut sort, ens ha anat la cosa bé, han crescut com a club, jo estic molt orgullós i aquest premi jo sincerament no me l'esperava, perquè hi ha moltíssimes persones que han fet moltíssima feina en l'esport i estan fent-la i al final és un premi que jo, és un guardó que el duré en el cor sempre. Jo
dono les gràcies, perdona, a les autoritats, a Saúl, als conserges del polideportiu, que ens aguanten un muntó, a tota la gent que n'hi ha al redor del polideportiu, a tots els esportistes, a tots els que han votat perquè jo que tinguera aquest premi. Estic molt agraït a les autoritats i a l'alcaldessa, per supost. I dir una cosa, jo soc manxec, no soc valencià, soc alcoià d'adopció i soc contestar de cor. El duré sempre en el cor a contestar. D'una història que a les pistes i als poliesportius, com és Eliseo, anem a donar pas ara a una entitat que també està fent la seva pròpia història dins del món del futbol sala. I és que celebrem un aniversari. Un aniversari des de la creació d'aquest club que durant 2018 ha complit ja 20 anys. Tots hem pogut conèixer ja aquesta entitat esportiva al llarg dels seus 20 anys. Diferents gestes esportives, nombrosos campus esportius i d'estiu, diferents tornejos, creació d'equips de totes les edats i gènere. Inclòs, per als que no són tan futbolers, no podem oblidar aquell calendari ben lleuger de roba que varen llançar allà pels seus inicis. Preguem la presència a l'escenari per rebre el premi als membres de l'IFAQ Futbol Sala. Aquest guardó l'entrega a Mariona Carbonell, regidora a l'Ajuntament de Cocentaina. Bona nit a totes i a tots, membres del consistori, membres del Consell Local d'Esport, gràcies per este guardó. És un guardó que hauríem de fer-lo en molts trossos, uno per cada persona que ha passat per l'IFAQ, perquè si no fora per aquestes persones no estaríem així. Com han dit en el vídeo, no me'n recordava la data, però en el 2005 ens van donar ja un guardó i va parlar el germà de Juan, que per aquell entonces jo amb vosaltres, i va dir, bueno, hasta la próxima, o algo semblant, val? Ningú dels que estem així, quan un grup d'amics va formar el IFAQ, pensava que 20 anys després estarien així. Així tenim a dos dels fundadors, que encara segueixen col·laborant, i si algo ens ha mantès ahir és que som un grup d'amics i seguim sent-ho. I sobretot, la gent que ha vingut a l'IFAQ és perquè vol estar ahir. I això crec que és el valor que nosaltres més agraïm, que la gent vulgui jugar en l'IFAQ, perquè sense tota aquesta gent el club no podria seguir avant. Per això hem d'estar molt agraïts a les famílies que han confiat en la gent que està en l'IFAQ i en totes les persones que col·laboren, des de delegats, patrocinadors i els jugadors que són els que cada setmana duen el nom de l'IFAQ arreu de la província o de l'estat on vagin. És per això que aquest premi, com he dit, hauria d'estar partit en molts trossos i repartit entre totes les famílies que han format, formen o formaran part de l'IFAQ. I per acabar voldria dir tres cosetes. Arran dels vídeos dels xiquets que han eixit ahir, voldria dir a tots els que es dediquem a l'esport que deixem els xiquets ser xiquets, que es dediquem a formar persones i no futures estrelles. I per acabar, voldria dedicar-li el premi, com han dit en el vídeo, a Juanvi, que sempre estaràs amb nosaltres. Ja ho han sentit, exemple. Tenim que donar exemple. I sabeu talvolta qui ens el pot donar a pesar de la seva edat?
Doncs el nostre següent guardonat. Ell és clar exemple d'estima per l'esport, és un esportista incombustible que ha sigut, és i serà per molts anys més part fonamental de l'esport contestà. Preguem la presència per rebre el premi a Joan Jover Domínguez. Entrega el guardó Bernardo Pérez, regidor a l'Ajuntament de Cocentaina. Alcaldessa Mireia Estepa, regidor d'Esports Saúl Botella, de més membres i regidors de l'Ajuntament de Cocentaina, senyores, senyors, amics tots de l'esport. En primer lloc, vull donar les gràcies al Consell Local d'Esports per haver-me escollit entre molts com a l'esportista veterà 2018. Gràcies una vegada més per haver pensat en la meva persona, perquè estic segur que hi haurà esportistes veterans amb més mèrits que jo i que són mereixedors d'aquest reconeixement. Després de veure el vídeo que han muntat i escoltar el que s'ha dit, un es queda en dubte de si es tracta de la meva persona. Per la qual cosa, de nou, torne a reiterar el meu agraïment. El que sí és de veres és que jo he sigut sempre un amant de l'esport, de la natura, de l'excursionisme. Per la qual cosa, al veure aquest repàs de fotos, em ve a la memòria amb una mescla d'alegria i de nostàlgia uns records molt bonics i moltes vivències viscudes. L'esport del tennis ací a Cocentaina podem dir que naix en els últims anys de la dècada dels anys 60 del segle passat. No us preocupen que no vaig a fer-los ninguna història. El que sí que m'agradaria és tindre un record per a aquelles persones que van ser els verdaders artífics del tennis al nostre poble i que són plens de vida. Entre altres, Pepe Marcet, José Moltó, José Luis Richard, Roberto Moltó i eixe gran organitzador de tots els tornejos realitzats, José Luis, Pasqual Brotons, José Lu. També hem de lamentar la pèrdua de molts companys que s'han quedat pel camí, com són José Torregrossa, Pepe Rivera, primer guanyador de les 24 hores esportives de tennis, Paco Jover, Caballero, gran animador i gran entusiasta del tennis, Enrique Richard, amb la seva depurada tècnica, i sobretot Jorge Ibáñez Abad, Jordi el dentista, que va ser el mestre i verdader iniciador del tennis a Cocentaina. Amb els que són i els que ja no hi són, amb tots ells vull compartir aquest reconeixement, perquè cadascú d'ells se'l mereixen, igual o més que jo. Moltes gràcies. Va avançant la gala i ara és moment d'entregar el guardó a la millor entitat esportiva d'aquest any 2018. Reconeixement que premia el treball de tot un grup de gent i a la fi aquest treball ve precedit d'un èxit en conjunt. En aquesta edició el guardó és compartit. Compartit perquè són dos equips els que avui estan premiats, però és un mateix escut el que els representa. Preguem
Celebrem la presència per rebre el premi dels equips juvenil i cadet del Club Esportiu Contestano. Entregarà el guardó Marcos Castelló, regidor a l'Ajuntament de Cocentaina. Xulleta, també. Bona nit a tots. Com a entrenador del cadet de l'any passat, parlo en nom dels xavals i, en primer lloc, volem donar l'enhorabona a tots els galardonats d'aquesta nit. Després de donar les gràcies per aquest reconeixement que, sense dubte, és un premi a l'esforç que fan no sols en aquesta temporada, sinó també en altres temporades on els resultats no han sigut tan bons, però han seguit treballant i esforçant-se de la mateixa manera. Ara ja particularment volia agrair als pares i mares d'estos xavals que ens acompanyen totes les setmanes animant i gastant hores del seu temps i depositant en la nostra confiança d'educar els seus fills esportivament. I per últim, donar les gràcies a la directiva d'estos últims anys per la vostra dedicació gratuïta que ha fet possible que este club creixca tant, tenint equips en totes les categories, des de querubins fins a veterans, en un any tan important com és el del nostre centenari. Sense dubte, per a mi, este galardó és mèrit vostre també. Moltes gràcies i bona nit. Hola, bona nit a tots. En primer lloc, he de donar les gràcies per reconèixer el mèrit a aquest equip durant la temporada passada. Per a mi va ser una temporada especial e inolvidable, amb moltes experiències viscudes. Això no podria haver estat possible si no hagués estat pel meu company, Antoni Paterna, per gràcies a la seva preparació física a tots els jugadors. També gràcies a l'incondicional suport de la directiva del Club Esportiu Contestano, als pares i a les mares, però sobretot dels magnífics jugadors que van aconseguir l'ascens. Moltes gràcies a tots. Que tenim que fer consciència i tenim que animar i donar suport als joves esportistes. Joves esportistes i amb molt de futur és el que ens agradaria continuar veient en els pròxims anys a la nostra localitat. Com és el cas del nostre següent guardonat, un futbolista contestà que té una grandíssima projecció i que està realitzant unes brillants temporades als seus últims clubs. El premi al millor esportista promesa augura un gran èxit per a aquest socarrat que ja comença a ser molt conegut al món del baló. Futbolista des de ben menut, va començar seguint l'afició familiar i ha crescut com a un grandíssim esportista amb el pas dels anys. Preguem la presència a l'escenari de José Solves Jordà per a rebre aquest guardó que entrega Jordi Pla, regidor a l'Ajuntament de Cocentaina. Thank you.
bona nit a tots. Dir que estic molt content d'estar ací recollint el guardó a millor esportista promesa. Este reconeixement vol dir que tot el sacrifici ha valgut la pena, no sols per mi, sinó per a tota aquella gent que està a la sombra i sense ells no hauria sigut possible. Donar-les gràcies primer deportivament a l'escola de l'Alcoyano, que em va formar des de Benjamí fins a juvenil. A Miguel Jorge, que quan vaig créixer va decidir que seria un bon central. A Juanmi i a Omar, que en tan sols 15 anyets em van posar a jugar en tots els majorots de divisió d'honor. A l'Hèrcules, per apostar per mi. Ja són 3 anys en ells. Als companys de la residència d'Alacant, que fan que el dia a dia fora de casa es suporte millor. Bueno, després, en lo personal, donar-les gràcies a tota la família i amics, en especial als meus pares. Mon pare, que com ell va ser futbolista, pues encara no havia nascut, ja tenia un valor en els peus. 19 anys després, estic així agraint-te tot el que has fet per mi. A ma mare, mestra de la Salle, saps? L'únic que en dia era José estudia, José estudia. I jo li dia que els futbolistes no tenien molta fama d'estudiants, però faré el que podrem. T'estime, mama. A la meva germaneta Carla, sempre ballallant-se, però la vull més que a ningú. I no volia despedir-me sense recordar a 4 persones que m'han marcat moltíssim. Són els meus iaios, a la iaia Suna i al iaio Moroto, el més futbolero que he conegut. Tot el món coneixia el meu iaio Moroto, pues segur que des d'allí dalt m'està tirant una maneta. I així baix, a la iaia Mila i al iaio Tonín, incondicionals en tot moment. Quantes voltes m'has portat a entrenar, iaio? Bueno, i per acabar, pues que tot el que puga que practique deport, que és el més sa que hi ha. Gràcies a tots i bona nit. José, a voltes les mares tenen raó, això d'estudia, estudia. Bé, no canviem d'esport i continuem amb el futbol. Ara és el torn de la segona menció de la nit. També es tracta d'un aniversari d'altra entitat de Cocentaina, però aquest aniversari és en majúscules. Ni més ni menys que 100 anys compleix durant aquest 2019 el Club Esportiu Contestano. No hi ha molts clubs en tot el territori nacional que puguen dir que són centenaris, xifra que descobreix la gran història que té l'entitat al seu haver. Història creada per molts i gaudida per tot un poble. Història que ja pot dir que el Contestano és centenari. La presència per rebre el premi a diferents membres de la directiva del Club Esportiu Contestano. Entregarà el guardó Marcela Richard, regidora de l'Ajuntament de Cocentaina. Nervis ens traicionen i primer anem a escoltar les paraules d'una dels convidats d'aquest centenari, d'aquest sentiment, Roget. Bona nit a tots els presents i gràcies per haver vingut esta nit al Teular. En primer lloc, agrair i donar la més sincera enhorabona a Ivan i al seu equip de treball per tot el que ens facilita en l'estància en el poliesportiu. En segon lloc, donar l'enhorabona a tots els guardonats d'esta nit i aprofitar per a donar-la també a Juanito per el reconeixement que li ha brindat la Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana per la seva trajectòria com a directiu i que cada dia ens dona una lliçó de vida i ens demostra que en la vida no hi ha barreres, tan sols les que s'imposem nosaltres mateixa i que en esforç, constància, perseverança i dedicació sempre es podran superar. Per últim, donar l'enhorabona i agrair a tots els presidents, directius, socis, jugadors i entrenadors que han fet possible que el Contestano no hagi deixat de competir durant aquests 100 anys i dir-los a tots els socarrais i socarraes que el mèrit d'aquests 100 anys del Contestano també és de cada un d'ells. Perquè sense un poble com el nostre, en el qual tenim gent que ha estat en moments complicats disposta a sacrificar-se per el Contestano, no hauria sigut possible complir aquest centenari. No vull deixar passar l'ocasió i agrair de tot cor públicament a tots aquells familiars que
estan darrere apoyant-me i consentint-me estar tot el temps que faci falta a disposició del contestant. En especial a Mariana, Reyes, Pep, Isabel, Rufino, Maria, Àlex, Jessica i un llarg, etc. Gràcies i bona nit a tots. Sentiment Roget. Bona nit. Després d'aquestes paraules que ha plasmat Germán perfectament tot el que significa aquest contestano, sols em queda agrair al Consell Local i a la Regidoria d'Esports per aquesta menció especial. Donar també l'enhorabona als galardonats d'aquesta nit, perquè tot aquell esforç que fan i és un premi merescut. Després també donar l'enhorabona al Jefaki, que continua treballant conforme està treballant, perquè de segur que plegaran també als 100 anys. I res, per últim, i aprofitant que estan així tots els representants polítics de Cocentaina, recordar-los que l'esport és esforç, constància, sacrifici i dedicació. Per això es demana que se'n recorden de l'esport sempre, i no sols els anys d'eleccions. Dir-los que, com hem vist al vídeo anterior, tenim unes magnífiques instal·lacions, però no sols les instal·lacions tenim que presumir. Tenim el Jefaki i el Hockey Club Cocentaina líders i lluitant per l'ascens. I el nostre seguidor contestano que mai en 100 anys mai ha aixafat la tercera divisió. Per això s'ha de fer un esforç econòmic perquè tots aquests clubs puguin aconseguir metes importants per a l'esport del nostre poble. Gràcies a tots i sentiment Roget. Anem ja amb l'últim guardó de la nit. Amb ell anem a premiar el que ha sigut durant 2018 el millor esportista de Cocentaina. Aquest guardó vol homenatjar pels seus mèrits esportius a aquell esportista local que, sens dubte, mereix un especial reconeixement per part del que és el seu poble. El guardó d'aquesta edició és per a un gran ciclista. Ell té ben clar que per a millorar i progressar en el seu benaurat esport, la constància i l'esforç han de ser part fonamental al seu dia a dia, motiu pel que temporada rere temporada realitza infinitat de quilòmetres sobre la seva bicicleta. Preguem la presència per rebre el premi d'Eusebio Pascual Bonhom, entrega el guardó Mireia Estepa, alcaldessa de Cocentaina. Bona nit a tots. En primer lloc, donar les gràcies per aquest reconeixement i donar l'enhorabona a tots els guardonats. En segon lloc, donar les gràcies als meus pares. Tot això no hauria sigut possible sense el seu suport i tot el sacrifici fins al dia d'avui. Han sigut 5 anys amb un equip inolvidable, que gràcies a ells res hauria sigut possible. Comencem l'any formant part d'un dels millors equips i esperem disfrutar del que més ens agrada. Finalment, donar les gràcies a l'Ajuntament de Cocentaina i a la Regidoria d'Esport per haver fet possible aquesta nit. Bona nit i gràcies a tots. Cocentaina té un gran nivell esportiu i es veu, sobretot, en aquest tipus de gales. Una vegada hem entregat ja tots els guardons, preguem ara la presència a l'escenari del regidor d'Esports, Saúl Botella. Bona nit a tots, benvinguts a la 18a gala de l'esport. Quantes emocions, quants records i quantes històries n'hi ha al voltant sempre de les gales de l'esport. Cada vegada, i ho he de dir ben fort, em sent molt orgullós de representar a l'esport contestà. 18 edicions ininterrompudes, així ho confirmen i es mostren tot el potencial que avui hem vist, tan ampli, variat i de qualitat que tenim al nostre poble. Bona nit, alcaldessa
de Cocentaina. Un plaer com sempre, regidors de la Corporació Municipal, cap de departament de la Direcció Territorial d'Alacant, David Torró, un plaer tindre't ací, representants de les distintes entitats esportives, federacions i clubs del nostre poble, públic en general, gràcies a tots per compartir i recolzar en la vostra presència aquest reconeixement tan merescut dels nostres esportistes i que han lliurat aquesta nit en aquest acte tan especial per a tots nosaltres. Com no, les primeres paraules han d'estar per als guardonats d'aquesta nit, mencionats i familiars. Per a vosaltres, tan sols tinc paraules d'admiració, d'agraïment, per tot el treball i dedicació que realiseu tots els dies en la mateixa il·lusió que la del primer dia. Eixe és l'únic secret que hi ha per arribar a qualsevol objectiu que us plantegeu en la vida i que vos ajudarà a seguir creixent com a esportista i com a persona. Sou persones que transmeteu uns valors dels quals tots hem d'aprendre i que avui en dia són fonamentals per a conviure a la nostra societat. Uns valors que vosaltres ja heu cimentat i que són un ideari fonamental per afrontar qualsevol repte que us proposeu. Sou exemple i orgull de les vostres famílies, a més de ser tot un referent per als més joves. Tot esforç i sacrifici té el seu fruit, i aquest fruit vos arriba avui en forma de reconeixement, un reconeixement de tot un poble, amb els seus esportistes al capdavant. I a la fi, això és el més important i gratificant, i el que més valorareu després durant tota la vostra trajectòria. Donar-vos l'enhorabona a tots i dir-vos que tots teniu en comú el sentir passió per el que feu i que amb plena dedicació i total compromís podeu fer que els vostres somnis es facin realitat. Disfruteu amb tots els sentits de l'esport que més estimeu i valoreu. Aquests guardons tan merescuts que avui vos han concedit i que ja passen a formar part de la vostra vida esportiva. Eusebio, José, Eliseo, Joan, Escola de Judo, Clubs Contestano i Efaki, avui passeu a ser història i referent per al món de l'esport contestà. I per això no oblideu mai que el més bonic de l'esport és el partit que encara no has jugat i que l'esport sempre el tornarà més de lo que tu li donaràs. Enhorabona a tots. M'agradaria fer menció al nostre espai esportiu, com bé han dit els anteriors participants, que és un espai públic on molts dels nostres joves el tenen com un referent i el seu lloc d'encontre. Més de 1.200 esportistes acreditats practiquen l'esport que més estimen totes les setmanes, passant a ser una de les instal·lacions amb més demanda i més utilitzada del nostre poble. Els objectius que es van plantejar des de la regidoria d'esports al principi han anat complint-se a mesura que s'ha avançat i millorant en organització i gestió al nostre poliesportiu, sempre planificant amb temps suficient i fent un seguiment continu dels projectes realitzats. La coherència i aplicació del sentit comú ens ha donat la credibilitat i sentiment de confiança per a que els nostres clubs hagin crescut moltíssim com a entitat i per a que no deixen de proposar-nos tota mena d'activitats, projectes, jornades de formació, cursos, tecnificació, campionats nacionals, autonòmics, provincials, un sense parar. A més de millorar totes les infraestructures per a que l'esportista practiqui esport en les millors condicions, optimitzant al màxim els recursos dels que disposem per a ser el més eficients possible i així els clubs poder fomentar la base per a poder consolidar-se en el temps amb total garantia de tindre totes les instal·lacions disponibles. Des d'ací vull fer extensiu el meu agraïment als meus companys de l'equip de govern pel suport i apoyo que sempre he tingut i que m'han demostrat en moments més difícils i delicats, que és realment on t'adones de la gent que el rodeja. Han estat 12 anys intensos, dedicats de ple a l'esport, respirant esport per tots els costats, on el deure de la responsabilitat sempre està marcat per anar tots en la mateixa direcció, amb un missatge clar, gens improvisat i ben planificat per a poder dur a terme qualsevol projecte que ens plantegem conjuntament. I tot això no seria possible sense el treball d'un grup de gent professional que no apareix mai i que sempre està velant per a que tot isca bé i que a la fi són els que fan possible tot el que avui hem viscut ací i fan també que aquestes nits siguin tan especials per a tots nosaltres.
Agrair tot el seu treball i dedicació d'eixe grup humà, començant per els conserges, netejadores, monitors, tècnics de l'Ajuntament, protocol, a Ràdio Cocentaina per estar totes les setmanes acompanyant-nos amb un especial d'esports. Els magnífics presentadors d'aquesta nit i grans comunicadors, Mari Nieves i Gabri, un altre any amb nosaltres i conduint aquesta magnífica gala. I com no, el nostre tècnic auxiliar i comodí, Raül, per tot el que li toca fer en general i més. I també per els muntatges i supervisió dels vídeos d'aquesta nit. I per finalitzar, no voldria deixar-me a una gran persona, destacar a Ivan per l'excel·lent i magnífic treball de coordinació que realitza tots els dies amb gran professionalitat, total rigor i sentit de la responsabilitat. Sense vosaltres, tot el que hem vist avui així no seria possible. Recordeu sempre una cosa, que la felicitat que més dura és la que repartix. I avui podem dir nosaltres que avui hem repartit un bon grapà de felicitat. Mil gràcies a tots, enhorabona a tots els guardonats i familiars, i ara sí, fins sempre. Ara sí. Moltes gràcies, Saúl, per les teues paraules i per la dedicació a l'esport de Cocentaina. Ara preguem la presència sobre l'escenari de l'alcaldessa del nostre poble, Mireia Estepa. Molt bona nit, companyes i companys de l'Ajuntament, protagonistes de l'Esport Contestat, senyores i senyors. 2018 ha sigut un any esportiu molt intens, amb un fum d'esdeveniments que vosaltres feu possible amb una bona dosi de sacrifici i d'esforç, molt important. Cocentaina ha tingut l'oportunitat d'acollir durant aquest any passat tot tipus d'activitats, com ha fet menció el nostre regidor, i vam començar amb aquest campionat, amb aquesta volta ciclista Comunitat Valenciana, que tots recordarem que el poble estava de gom a gom, tot i que el dia d'abans va nevar i feia molt de fred. Això vol dir que Cocentaina és un poble que esportivament té molta salut, i això és gràcies al treball de moltes persones. A banda de tota aquesta activitat que mobilitza els grans esportistes, no podem oblidar-nos mai de la importància fonamental de les escoles de base, sense les quals res d'això seria possible. Igualment important també són els esports minoritaris i la promoció de l'esport que des de les escoles esportives municipals es fa. I tot això sense perdre de vista que hem treballat i seguim treballant des de l'equip de govern per millorar constantment els espais on els esportistes es deixeu cada gota del vostre suor per superar aquests reptes que es marqueu. I no són paraules, són fets, i així ho acrediten les noves instal·lacions i les últimes obres fetes que ja hem vist, la sala polivalent, la coberta de la pista de hoquei, el camp de la via, les últimes reformes fetes en els vestidors centrals i ara en la reforma que s'està fent de la cafeteria del poliesportiu. I molts més projectes que vosaltres necessiteu i que nosaltres hem d'acollir este 2019 si comptem amb aquesta voluntat política de tots els grups. L'objectiu, el nostre objectiu és garantir-vos en tot moment que teniu l'espai adequat per a practicar i per a créixer en aquest esport que vos apassiona. I si parlem de passió per l'esport, parlem del judo club, de Liceo, de Yefaki, de Joan, del Contestano, de José i d'Eusebio. Ells són esforç, constància, sacrifici, treball en equip i superació. Enhorabona per el merescudíssim premi que heu rebut aquesta nit i tot el meu reconeixement. Felicito també a tots els treballadors municipals del poliesportiu i molt, molt especialment al meu company, que ha estat 12 anys al peu del canó, 12 anys fent del poliesportiu una gran instal·lació que poques localitats dels habitants de Cocentaina tenen, i que sempre que li preguntaves com ha quedat no sé qui en el campionat o com ha anat el provincial, Saúl sempre ho sabia. Moltes gràcies, company. I vull fer una menció especial al Yefaki i al Contestano per complir anys,
perquè és complicat mantindre l'activitat d'un club sense perdre l'essència i sense perdre les arrels del nostre poble. Sou dos clubs que heu anat creixent amb el vostre saber fer i és una alegria que Cocentaina tinga clubs amb solera. Especialment hem de dir que és el cas del Contestano. El club centenari, el club del sentiment roget, que porta el nom del nostre poble i del qual ens sentim molt orgullosos. Orgullosos de que la gent d'este poble que siga fidel als valors del club. Així que felicitats, futbolistes i futbolers. I per acabar ja, em dirigisc als esportistes i a tots aquells que fan de l'esport una forma d'entendre la vida i de saber que el triomf no està sempre en la victòria, sinó en no rendir-se. A totes aquestes persones va dedicada a aquesta gala. Molt bona nit i moltes gràcies. I una vegada ja entregat tots els guardons i havent escoltat tant el regidor d'Esport Saúl Botella com a l'alcaldessa Mireia Estepa, a Gabri i a mi ens toca donar-vos les gràcies a tots per haver vingut, per haver-nos acompanyat en aquesta gala de l'esport. Contestar per a Gabri i per a mi és un plaer tornar a compartir escenari i estar al costat de l'Esport Contestar. Un verdader plaer haver estat aquesta nit així. S'acomiadem fins l'edició de l'any que ve i vos demanem a tots els premiats que pugen a l'escenari per a la tradicional foto de família. Molt bona nit a tots, fins l'any que ve i avant l'esport.